La Festa Major de Sant Gervasi va acabar la seva programació amb l'entrega del Premi al Cartell de Festa Major fet per Cinta Fosc. Un acte on es va poder valorar, gaudir i celebrar el final d'aquests dies de Festa Major que van començar el passat 9 de juny i que va durar fins al 19 de juny. Amb una actuació musical i la clausura de l'exposició de cartells històrics de la Festa Major de Sant Gervasi, es va poder respirar una bona satisfacció de la feina ben feta. Una Festa Major que no va faltar de res. Aquest any ha sigut un any que potser el que hi ha hagut és doncs, un munt d'activitats per tots els públics, com sempre s'ha fet, amb incorporació d'activitats per joves i amb moltes altres, diguem, de novetats, com potser que hi ha hagut a les habaneres que feia anys que no es feien, o hi ha hagut activitats sobretot per joves. Dins el marc de la Festa Major es va poder gaudir de la Mostra de Comerç de Sant Gervasi, on es va poder veure tot tipus de parades, de roba, alimentació, serveis per a tots els veïns, on van poder conèixer més a prop el seu barri. La Mostra de Comerç va acabar amb un dinar popular, però la Festa Major va continuar amb un altre acte important dins la programació, que va ser la Caminada Radars. Un recorregut per donar a conèixer el projecte, per consolidar el projecte i per tenir un contacte directe amb el territori i els veïns. El projecte Radars és una xarxa de persones per vetllar pel benestar de les persones grans. La comunicació entre els voluntaris i els professionals és imprescindible per detectar situacions de risc i situacions de solitud no volguda. Un altre acte de la Festa Major de Sant Gervasi va ser la ja tradicional Jornada Castellera. De fet, són dos caps de setmana complets amb alguna festa entremig de la setmana. A més, com que tenim la sort que tots els centres cívics del districte, millor dit, de Sant Gervasi, participen amb la festa, sempre els dies de cada dia hi ha coses interessants que s'han vist, que han estat amb una bona afluència de públic, i les grans festes, la de la Bona Nova, la Botifarrada del Duqui, que porta 20 anys. I déu-n'hi-do això, eh? I què s'espera? La gent ja sap el que veurà, sap el que toca el Lucky. Ara, la Comissió de Festes de Sant Gervasi ja comença a treballar per la nova programació de l'any 2018, que serà de ben segur un altre gran èxit.